Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Enmig de la greu crisi que travessem, l'humor pot ser, sens dubte, una de les millors eines per evadir-nos. Però, més enllà d'un divertiment, l'humor també pot ser una arma de crítica molt esmolada. I a jutjar per la manera com hem arribat fins a l'atzucac actual, els humoristes tenen motius sobrats per llançar torpedes a tort i a dret contra, sobretot, dianes polítiques i econòmiques que acostumen a ser els seus blancs preferits. Al programa d'avui volem parlar de l'humor com a instrument de crítica i també de la necessitat de saber-nos riure de nosaltres mateixos. Marilyn Manson deia: "Aquell qui no tingui sentit de l'humor és una paròdia d'ell mateix." I Winston Churchill afirmava: "Els homes es consolen del que no són gràcies a la imaginació i es consolen del que són gràcies a l'humor." De tot plegat en parlarem amb els nostres convidats, que avui són en primer lloc el senyor Miquel Ferreres, dibuixant actualment al Periódico i durant molts anys a La Vanguardia. Ha guanyat el Premi Ciutat de Barcelona i el Premi Internacional d'Humor Gat Peric. Gràcies per acompanyar-nos. El senyor Quimet Carreras, que és músic i líder de la Hot Carajillos Happy Band, també va ser una de les ànimes del grup Guapachá Combo, mític grup, per cert. I tant. El senyor Toni Cama, guionista, especialitzat en televisió, entre molts altres projectes va col·laborar en la sèrie Laberint d'ombres, també en els Lunis. Bon programa La Cosa Nostra, d'Andreu Buenafuente. Gràcies per acompanyar-nos. I finalment l'Albert Escoda, dibuixant actualment el diari de Sabadell, que també ens fa somriure tot sovint. Déu-n'hi-do la temporadeta que estem passant. Els sobres de Bárcenas, l'aparició de la Pau, les caceres de la fans a Botswana, aeroports fantasmes, aves sense viatgers. La realitat en aquest país acostuma a superar la ficció, senyor Ferreres? Doncs segurament sí, perquè tot el que acaba de mencionar no ens ho haguem imaginat mai de la vida ni borratxos. És a dir, que tot, i encara espera't que el que cada dia la premsa ens aporta noves coses, diguéssim, absurdes, vull dir, perquè sembla que l'estupidesa humana no té límits, no? Llavors, clar, per l'humorista això des de fora pot semblar un avantatge, però de vegades no ho és, perquè quan te trobes amb una cosa tan estrafolària o tan absolutament sortida de to, et costa fer un acudit, ja, perquè el fet ja és un acudit en si mateix, oi? Això de la Pau, per exemple, t'has de passar una estona pensant-ho, marxant i tornant a pensar-hi i dir, però com es pot fer un acudit d'això? Però com d'una bogeria com aquesta, no? O com l'última que han fet d'aquest mateix to al govern de la Generalitat Valenciana, que vol que la Real Acadèmia reconegui que el valencià és una llengua prehistòrica. És una llengua prehistòrica d'abans dels catalans, dels ibers i dels romans, i no mencionen els àrabs, perquè no sé per què, perquè potser no volen tenir res a veure. I tot per la inquina que tenen, s'ha de dir així, en el català. De manera que aquesta gent no té capacitat o sigui, no té sentit del ridícul, evidentment, no? Aleshores, clar, ara digues com es fa un acudit. T'has de... És a dir, i això és un acudit, oi? Però ho fan uns polítics que cobren molts calés per administrar la societat, oi? Però s'ho ha d'agafar d'una altra manera, senyor Ferreres, perquè... Com? S'ho ha d'agafar d'una altra manera, perquè en poques setmanes vostè ha après dos idiomes nous, que són l'Iber i el Lapao, no? Exacte. Sense esforç, pràcticament. Sí, sense esforç, sí. I he après, a més, que la bona gent de la Franja de Ponent, que mai no són una gent que reivindicava mai res, ara s'estan encenent d'una manera que no m'estranya que qualsevol dia demanin l'annexió al Principat, perquè, clar, aquesta gent ja de tota la vida els havien dit que parlava xapurreau, més que res per humillar-los, no? Però quan viatgen i veuen que a Barcelona molts entenen i ara no es foten això, doncs, esclar, s'han reunit i volen anar a l'ONU i allà on sigui. De manera que veus unes reaccions que és interessant, no?, com un laboratori humà, no?, d'aquestes coses. I bé, no sé què dèiem, però vull dir que sí, tenim molt tema, sí. Tenim molt tema, senyor Carreras? Sí, tenim un ministre que, clar, es preocupa per la cultura i això de que en aquest país ni els presidents del govern saben anglès no pot ser. Si no saben anglès, doncs que parlin la Pau, o sigui, que sigui un país de políglotes. I sense estudiar, perquè s'ha d'estudiar difícil, com que ho posa tan difícil, s'ha de buscar la manera que la gent sàpiga parlar molts idiomes i fer moltes coses sense estudiar, que és l'esport nacional, no fotre res i no estudiar. Senyor Cama, tenen molta matèria primera.
Sí, bueno, és una miqueta ja el que deia el Miquel, no? Ja venen, els acudits ja venen fets. I això se fa difícil, quan passen coses tan ridícules que dir que el valencià és una llengua iber, o quan veus el rei coix al costat d'un elefant i al costat amb una senyora que no saps ben bé qui és, o... Clar, l'acudit ja ve fet. Ell sí que sap qui és, I no? clar, vull dir que... Suposem, Sí, no? oh, suposem, esperem. Vull dir que de vegades fer humor, quan és més solemne, és més fàcil. Quan et ve, com més alt, com més solemne és l'objectiu, com més cerimoniós és, més fàcil és fer humor. I en canvi, quan vols fer paròdia d'una cosa còmica, no te'n surts, perquè ja és còmic, no es pot fer paròdia. Llavors, Estic d'acord. és exactament el que deia. Si tinguéssim tots una miqueta d'humor, que la majoria de la gent ja el té, ja t'adones que ells mateixos fan riure. Ells mateixos són els humoristes. Senyor Escoda, comparteix Estic molt d'acord. aquestes Sí, jo comparteixo sensacions? això, tot el que han dit ells, i crec que, com que passen tantes coses, està ple, tant com diaris i mitjans de comunicació, i sobretot internet, que la gent es posa en tot això. I, òbviament, és fàcil fer acudits d'un acudit que és la pròpia vida real, no? I jo crec que jo, per exemple, tinc la perspectiva de que vaig mirant a vegades al periòdic, a vegades a La Vanguardia, tots els humoristes gràfics, a Jueves, sobretot, que és una revista de referència que se n'enfoten de tot, i arriba un moment que tinc una borratxera mental de que sempre es va repetint el mateix, i últimament ja és que sempre es repeteixen els mateixos temes. I jo crec que hauríem de buscar un tipus d'humor ja una mica més radical perquè la gent reaccioni, perquè sembla que passen els dies, ells van continuant de la mateixa manera i no passa res. Nosaltres seguim pringant com estem pringant i ens fan sentir com si nosaltres fóssim culpables d'alguna cosa quan nosaltres ja tenim prou feina amb la nostra feina, no? Sí, els humoristes són com uns elements contra natura, diguem-ne, no? Perquè el proverbi diu que el cervell és meravellós, o sigui, es posa en marxa quan et lleves i no es para fins que arribes a la feina. Però amb aquests els hi va al revés. És quan desperta la cosa. Vostès... Bé, digui, Senyor no, Ferreres, volia intervenir? no, digues. Vostès són conscients, però, que l'humor és realment un bisturí molt afilat i que tenen també una responsabilitat sobre les seves espatlles? I això, en tot qualsevol cas, és una cosa que els honora o que els posa una pressió important? La responsabilitat hi és perquè, a veure, quan fas un acudit has d'haver-te assabentat per tots cantons del que fa la qüestió, no? Per no errar el tret. Això seria gravíssim. O de vegades fer mal a qui no hi desitja. Però clar, jo estic d'acord, el que deia abans el company, escolta, alguns temes s'han de tractar amb dinamita directament. No pots fer acudits de mel i mató, amb segons què, perquè clar, diries que bueno, i a més, tot i així, ningú es donarà per al·ludit ni que mira res. No, o sigui, de cop i volta no podem pensar que uns acudits d'un determinat senyor, diguéssim, canviïn res, no? Però, mica en mica, jo crec que sí que contribuïm a aclarir l'opinió d'algunes persones. I això és important, perquè, clar, llegeixen molta gent i de vegades tenen opinions confoses o no saben ben bé què va, i si tu has encertat a sintetitzar una situació amb un acudit, has fet un gran servei. Això no, desgraciadament, no pot passar cada dia, perquè no som tan bons, però de vegades sí. De vegades sintetitzes un tema que l'aclareixes i dius, hòstia, i hi ha gent que ho veu clar pel motiu de que, clar, llegir-te els articles aquells a vegades fa pesats Més i feixuc, l'acudit no? en un moment no el poden veure. I aleshores, clar, jo procuro això, no? És a dir, a part de l'humor, m'interessa molt, diguéssim, anar al fons de la qüestió, atacar, que quedi clar el que hi ha darrere del que es diu, oi? I encara que no faci tanta gràcia, com almenys que quedi clar el que hi ha darrere del que es diu. Sempre el que no es vol que es digui. Som una mica els transgressors del circo, no? Els que diuen allò que no està ben dit, ens toca a nosaltres. I això és el joc, una mica, no? Mira, clar, ja has d'anar buscant la ratlla de lo permès, perquè saps que el director o l'empresa doncs, hi haurà un límit que et dirà cuidado que l'amo és amic del rei, cuidado que Encara n'hi la ha de límits Renfe d'aquests? posa anuncis.
Doncs sí. Sí? Noteu a vegades la pressió, l'alè dels poderosos? Sí, la trucada. Que... La trucada. La trucada, diu. Sí. És que clar. Sí. Mm-hmm. Bueno, en el diari on estic no em puc queixar, mm-hmm. però ja s'han donat casos, o, mm-hmm. no? A vegades, sí. Home, i els altres convidats? Actualment no deu ser molt, però em guapatxar molt. Sí. O sigui, la CUP havia censurat tots els discos. Tots ja per problemes religiosos o de llenguatge, no sé què i tal. Diu, però moltes vegades inclús hi havia coses polítiques. O sigui, hi havia un disc en què vam fer el descobriment d'Amèrica, era quan venia els 500 anys i tal, un tema que es diu El Colón, que hi havia el Miquel, que era el cantant, catedràtic d'història i tal. Miquel Mallofré. Sí, ens vam documentar molt bé sobre la història i li vam donar una volta, allò, vam fotre la història psicodèlica, però sobre informació de real. I era un tema que inclús en aquells moments es van posar en contacte amb el Manuel Vicent, amb el Vázquez Montalbán, i teníem reunions a Madrid i a Barcelona per acabar, perquè van dir, aquí hi ha alguna cosa, o sigui, això és un diamant en brut, no? I hem d'acabar de pam, de veure si fotem la canya. Però esclar, ells van dir que nosaltres, tal com ho fèiem, ja estava bé, que s'havia de fer una altra cosa, o el nostre, amb la nostra fórmula, ja sabíem com s'havia de fer i no s'hi podia fotre mà. I llavors, el problema era que hi havia la relació de la reina amb el color, el dit de color, no sé què i tal, hi havia tota una pel·lícula... Anava embolicant la troca. Que, sí, la discogràfica era de Madrid, era la més important. Clar, per una banda això, i per l'altra, també doncs, es donava ben entendre això, que el color i la reina hi havia rotllo, i que, a més, també explica que l'operació va estar finançada pel Fernando. O sigui, Cornut hi pagava el beure i tal. I llavors, clar, van dir, escolta, això no pot ser perquè la gerència era de l'Opus i tal. I no ho vam editar el disc. Un disc que anava amb una promoció bèstia per problemes polítics i socials, no? De dir, coño, es que todos son de l'Opus i tal, nuestros amigos, y si editamos esto... Oh. Mm, aquí s'ha... Que sí que hi havia. Sí, sí. Vosaltres també heu notat aquestes pressions? Aviam, jo quan havia... clar, no hi treballo en humor, però sí, quan hi havia treballat, i ara parlo de quan estava La Cosa Nostra, per exemple, quan era un programa molt conegut, Catalunya, era clar, el programa de la nit, era el programa estrella, doncs clar, això permetia fer moltes coses perquè la gent veia si hi havia alguna mena, si s'intuïa alguna mena de censura, doncs sonaven les alarmes, per tant, hi havia molta llibertat, però això no vol dir que no arribessin trucades de tan polítiques. Jo me'n recordo que vam fer un acudit, no sé si era el monòleg que feia l'Andreu al començament del programa, i va sortir la Santa Cena i era amb el Pikachu o uns d'aquests dibuixos japonesos. Era una cosa força innocent, de fet. I a mi em consta, em van dir que havien rebut alguna trucada d'alguna persona important que no repetís aquest tema. I també, per un altre, això ja quan estàvem a l'altre programa, de part d'algun anunciant també, que tu parodiaves algun anunci i aquest anunciant era una fàbrica important, un producte important d'aquell producte, que posava molts diners en aquell cas a TV3 i que s'ofenia i que deia que aquell no repetís o... Mm-hmm. Bueno, clar, jo no la rebia personalment, però t'arribaven. Vull dir que jo crec que censura hi era, i jo suposo que encara hi deu ser, més o menys amagada, més o menys intuïda, però sempre, si hi ha poder, jo crec que intents de censura sempre n'hi ha. Les religions són molt delicades. Sí, sí, sí. Perquè a televisió, sobretot, perquè una vegada en una sèrie que feia en Palatrinca, doncs jo vaig fotre un tema que parlava de totes les religions, però hi havia, em vaig agafar informació, vaig quedar parant de la quantitat de religions que hi ha, i vaig dir, la gent aquí, vull dir, està molt dispersa, no? Total, faig, i el gravàvem a les 8 del matí, i la nit abans, a les 9 o a les 10, em truca el Mainat, escolta, Quimet, que venia de Nova York amb l'avió i tal, i està mirant tot allò, hòstia, aquell tema de la religió, tio, i què passa? Diu, és que, saps? Diu, no hi és que hi hagi una censura, però si fem un reportatge sobre les transfusions o alguna cosa així, els de Jehovà comencen a trucar-me, a aixecar la centraleta i tot això. I ens trobem amb molta gent que té molts problemes, que són allò lligats al tema religiós i tal, que, bueno, que m'aixequen a la tele i els deixen viure, vol dir, canvieu-ho. I a les 8 del matí estaven gravant un tema sobre la pintura, història de la pintura, els pintors i tal, que bueno, vosaltres que sou dibuixants, s'us pot posar per ahir, que no passa res. Sí, sí. Sí, no? Sí. Tu també, eh? Sí. Jo penso que també depèn de la quantitat de divulgació. Si tu estàs en un mitjà petit, pues arriba a menys gent,
i té menys transcendència. Si tens un mitjà més gran, arriba més gent, té més transcendència. Sí. Si no recordem, per exemple, les caricatures de Mahoma famoses, que es va armar un fullon internacional d'una cosa que, si te la mires des del punt de vista de la nostra cultura, no n'hi ha per tant, perquè ja he fet acudits contra... Sí. O em fotem man de religió. Jo, a mi, des del meu mitjà, no m'ha arribat mai cap crítica directa que m'han dit tal. Pot ser que sí que hagin arribat crítiques, però sempre ha sigut dintre de lo normal. I des de... Jo me'n recordo des del principi vaig començar a treballar, m'han dit, no em faci... Fes cas de les crítiques, però tampoc tu segueix la teva línia. O sigui, has de tenir una mica de llibertat, sí. Però... No. Vale. El cas que ha dit ell de les caricatures de Mahoma és un cas especial. Les caricatures de Mahoma, que han estat publicades en un diari danès o de per allà dalt, que no hauria tingut més notorietat si no s'arriba a dir res, perquè són diaris que són en danès o suec, que no van enlloc, no són el New York Times. Gran, però clar, allò d'entrada es va fer un concurs en aquells diaris, perquè aquella gent són amants de la llibertat i liberals, i deia, ai, i per què no es fa broma sobre Mahoma? I ah, que hi ha por, que hi ha por, a veure qui s'atreveix. I llavors van demanar, en concurs, que els dibuixants enviessin dibuixos sobre Mahoma. Mm-hmm. Però en quin sentit? Però què ens ha fet Mahoma? Qui és Mahoma? Però si no hi ha imatges ni res. I llavors van començar a tirar dibuixos i bueno, es van veure doncs, del tio que el Mahoma amb una bomba al cap, el turbant, etc. I allò, esclar, va estar degudament escampat pels mitjans digitals d'ara. I clar, evidentment va arribar als països, a alguns països àrabs on hi ha molt fonamentalisme, sobretot doncs, al Pakistan i aquests llocs on hi ha, que són països absolutament hi ha molt. I bueno, es va armar la del cacau número 1, no? Però clar, llavors jo, d'entrada, jo no veig l'assumpte aquest de fer... Es pot fer dibuixos sobretot, però vull dir, foto dibuix per Mahoma per provocar, diguéssim. Tu, perquè allò va provocar morts, es van cremar ambaixades, eh? Sí, sí, sí. I tal. I llavors dius, sabent que hi ha aquests ximples que faran això, s'ha de fer un dibuix expressament? Jo és que d'entrada a mi Mahoma no faria ni un dibuix de Mahoma escarnir-lo, com tampoc el faria de Cristo, aviam, així de cop i volta, no? Perquè no m'anima. I fet dibuixos de bisbes i de cardenals i del papa, però criticant un fet concret, res d'escatologia, bueno, potser sí que un dia ho podria fer, però de persones, no? Però una cosa que pogués, i no m'emprenya, diguéssim, allò atacar la sensibilitat de les persones, si és que hi ha algú que n'hi ha, no? Perquè sé que hi ha gent cristiana o catòlica que són progressistes, inclús, vull dir, ja, tots sabem que hi ha capellans que es diverteixen molt explicant xistes de capellans, tots en coneixem. Però el de Mahoma va ser un cas una miqueta... I no, i a més va ser com exponencial, sí. Que jo crec que si s'hagués quedat en el mateix, sí, sí. En el mateix país no hagués passat res. I si mirem, per exemple, internet, que hi ha de tot, sí, sí. Si no es treu d'allà i algun mitjà o algun altre mitjà que té més importància li don la importància que li vol donar, sí. Perquè a lo millor li convé, allò no passa res. Però el dilema és, davant d'una situació com aquesta, sí. I atenent-nos a les conseqüències gravíssimes en alguns clar. Casos que es van produir, què hem de fer? Deixar de fer aquest tipus d'humor sobre aquests clar, temes? Depèn o no, com per no regular la nostra llibertat d'expressió? En aquest equilibri, sí. Cap on ens hem de decantar? Home, jo aniria com ell. Sí? Si tu saps què ha de provocar... Si saps que això ha de provocar morts, perquè això era claríssim, t'has de dir que era claríssim, perquè clar... El món àrab és com és, vull dir, és molt diguéssim, molt divers, eh? No tots els àrabs són una colla de criminals, però sí que hi ha molta gent disposada a matar i a cremar ambaixades per un dibuix, com s'ha demostrat. Llavors, tu sabent això, has de fer un dibuix que no va enlloc, perquè Mahoma no és un senyor que tuvi una bomba al cap, Mahoma és un tio que va existir fa aquests segles i va fer, doncs, una mena de religió que és com una mena de manera de viure, no? Perquè ells segueixen la religió com una forma de vida, no? Amb totes les coses, tot està escrit allà, no? I dius, bueno, jo he fet dibuixos fent conya de la religió islàmica, no? Per exemple, més que de la religió, dels fanàtics. I he rebut una carta de l'ambaixada de l'Iran,
Ojo. Caram, no deu fer gaire il·lusió. No. Escolta, estem segurs que no hi ha cap bomba amagada? Segurs, segurs, no, senyor Carreras. Jo tinc una mica de pressa. Jo sento un rellotge per allà, però no sé exactament. Vaig fer un dibuix tan innocent com que es veia uns aiatoles d'aquests tan puritans empaitats per una colla de dones nues, no? Que era una manera, diguéssim, d'atacar-los amb un front de guerra, i els tios corrents, sense paraules, una cosa tan tonta com aquesta. Els aiatoles fugint davant d'unes dones nues, allà, corrents, no? I vaig rebre una carta, només hi havia faltes d'ortografia, més a més, a l'ambaixada. Però és contra els fanàtics aquests. Ara, diguéssim, insultar una religió globalment així, doncs no se m'acudeix. S'ha d'atacar a unes persones, diguéssim, que no segueixen inclús la religió, que no practiquen l'humanisme que aporta qualsevol religió, no? Perquè l'islam, per el que conec, és una religió que tendeix a la germanor i a la solidaritat i no deixar que la gent passi gana, tothom està obligat, diguéssim, a ajudar-se, etc. Té coses que també hi ha gent que es converteix a l'islam, com el budisme, perquè està de moda o perquè el psicòleg el recomana. Però vull dir, atacar una religió globalment jo considero que tampoc és, perquè no... Tot, són dolentes segons com les practiques, no? Em sembla que el senyor Cama volia intervenir a propòsit d'això, d'aquest equilibri difícil. Sí, jo penso que, una miqueta és el que diem tots, però vull dir que, és a dir, més que important era si en concret aquest cas, que al final em sembla que ho va escampar, va ser el Charlie Hebdo, el setmanari aquell francès, oi? Pot ser? Això em sembla que és posterior. Posterior, ah, sí, bueno. El Charlie Hebdo es va apuntar al rotllo també, sí. Però, en fi, jo crec que el dilema, més que si calia o no publicar-les, tenint en compte el que s'hauria provocat, és el que diem, no? Vull dir que l'humor no sempre és provocació. Hi ha maneres més subtils, hi ha maneres de passar pel costat... És a dir, quina era la intenció de l'acudit? Si la intenció de l'acudit era criticar l'integrisme, que jo crec que devia anar per aquí, que no les he vistes, les d'això, els dibuixos, jo crec que hi ha moltes més maneres de poder-ho, i un dibuixant o un humorista o un còmic ho ha de saber, i no vol dir que això se censuri, però pot dir el mateix dibuixant una altra cosa, en comptes de criticar la religió sencera, que no l'he dit, es pot integrar l'integrisme a través de molts més símbols i moltes d'això, perquè a més la religió islàmica té el plus d'aquest de que una de les seves prohibicions és dibuixar el profeta. Per tant, no, ja no és igual que la religió catòlica, perquè de Cristos n'hem vist per tot arreu, i dius, un mes el fas més còmic, pot ofendre, però potser no de la mateixa manera. No? Jo crec que és més anar a la intenció que no pas la manera. I que, però tot i, vull dir, malgrat tot, no hi ha d'haver censura en aquest sentit, i que s'han de buscar les maneres. Per exemple, la islàmica en concret és delicat, perquè hi ha tots aquests xalats que van, per exemple, no sé, la vida de Brian, la vida del Mohammed, jo no me la imagino, Sí. I és una cosa, jo no trobo que sigui ofensiva, sinó és humor. No és mala llet, és humor, saps? És humor. Per mi, potser... No, i probablement, si visquéssim en un país d'aquests, nosaltres tenim una perspectiva d'aquí, que és la que nosaltres rebem des dels mitjans de comunicació, i ens venen una idea, però realment després visites aquell país i la realitat no té res a veure. Llavors, si penses en aquella realitat, probablement amb aquella gent, segons quines coses poguessis dir d'ells, ben dit, tampoc els hi faria cap efecte. Però després és la manipulació de tot això que es fa cap a aquest sentit, no? Podem dir que hi ha cultures amb major o menor sentit de l'humor, o això va en funció de les persones i no de les cultures? Jo crec que tot arreu n'hi ha de sentit de l'humor, Tot arreu n'hi ha d'haver. El que passa és que, clar, el fet de que no tinguin el nostre... Jo crec que el sentit de l'humor que ve... A veure, pot venir de la intel·ligència o pot venir, diguéssim, de la brutalitat, no? De vegades, com... És dir, n'hi ha tot arreu. Jo em recordo un reportatge que vaig veure per televisió sobre uns negres africans que vivien allà en unes cabanes, i estaven comentant, doncs, s'estaven descollonant de riure perquè van dir... Diu, sí, van venir aquí
Diu que van descobrir les catarates dels Victòria. Diu, és com si jo me'n vaig a Londres, allà al pont de Londres, i dic que he descobert el Tàmatis. I es escollonaven. Però és que és, això és humor autèntic, diries que és humor anglès, no? Fes uns negres allà, al peu d'una cabana. De manera que aquesta gent és just, no? Nosaltres tenim, clar, els europeus o els blancs o els de la civilització que en diem occidental, tenim una situació com d'una pretesa superioritat cultural o moral sobre la resta de persones, si no en aquesta taula, doncs, o molta gent, no? Llavors, clar, això crea una desconfiança i una reticència i un recel a molta gent, no? Per exemple, els països àrabs han estat colonitzats i molt malament, i últimament doncs, hi ha hagut unes guerres allà absolutament injustificables per part d'Occident. I això ho saben tots i ho sap tothom. I aquí també ho sabem, menys el que creu que tota aquella gent són una colla de terroristes i que se'ls ha d'escalfar de valent. Allà s'han atacat països de forma injusta, com sabem, dient que tenien armes de destrucció massiva, els pobres de l'Afganistan allà que tenen guerres des de fa 150 anys i se'ls han tret de sobre amb guerrilles, i són aquests talibans, són els primers que van bombardejar quan van caure les Torres Bessones. Allà no es havien enterat de les Torres Bessones ni sabien el que era aquella pobra gent. I els van bombardejar a base de bé. Perquè van dir que si Bin Laden s'amagava allà. I per si un cas van bombardejar el país sencer. A l'Iraq el van arrasar dues vegades. És a dir, tota aquesta gent pues, mira Occident d'una manera amb el sentit de dir nosaltres que érem volgut ser com Occident, de nets i endreçats i eixerits, com deia l'Espriu, no? I amb la seva democràcia, però resulta que quan ho hem intentat, els d'Occident ens han col·locat aquí dictadors que estiguin a les seves ordres, no? I que proporcionin petroli barat. Aquelles, no? Oi? Mm-hmm. Llavors, clar, si a més resulta que fan aquestes barrabassades, com podem dir que tinguin sentit de l'humor quan veuen que ens n'enfotem del Mahoma? Home, doncs enfota-te'n de Cristo, si vols, que és el teu, no? Però tu de Mahoma, què saps de Mahoma? Jo no sé res de Mahoma, clar. Jo, aquell home potser era un tio pacífic i els que van venir darrere van agafar les armes per invadir països, no? Com aquí, doncs, els creuats. Exactament. Es van dedicar a agafar la creu i anar a matar gent a cops de creu. En canvi, Cristo no havia dit això, que jo sàpiga, no? De manera que ho hem de veure també una mica a l'altra banda. O sigui, no, per ser humorista, ja que diem que és una arma, doncs has de mirar on t'apuntes, no? De totes maneres, l'humor a vegades també pot tenir efectes beneficiosos. Total. Sobre el subjecte de la caricatura. Per exemple, pot arribar a convertir en entranyables personatges que van ser execrables. Estic pensant en el Franco de Polònia, per exemple, no? Que te'l presenten com un vellet gairebé, oi? Allò... El de Polònia sí, però l'Esnar del Ferreres no. No, eh? És un cola, tio. És això, a veure, clar, jo has de donar el tanto de no fer entranyable amb un tio d'aquests. Amb el casco aquell de nazi i allà al bordo de El Temido, a mi el Temido m'agrada. Sí. I els hem fet entranyables després, perquè mentre estàvem manant, doncs... Ell diu que no, home, si un dia em diuen que el faig entranyable, se'm preocuparà i el deixaré de fer. El de Polònia sí que queda així. Jo li vaig dir, no, el Lucas... Però jo el teu el veig un terrorista de veritat, eh? Fa por. Sí. I els altres com ho veieu, aquest efecte beneficiós que pot tenir l'humor sobre el blanc? Jo tinc un cas que ja és mort, que era l'exalcalde de Sabadell. Ah, Ferrés. Que era, tenia una cara que era bastant fàcil de dibuixar. Cara d'ocell. I ostres, es va fer com un personatge. Clar, perquè l'alcalde, com que és protagonista de cada ciutat, doncs òbviament a les notícies surt sovint. I jo vaig crear doncs, la caricatura, perquè era un personatge de... I jo crec que dintre de la gent que llegia el diari, doncs hi havia la persona real, que era una persona amb una forta personalitat, però jo crec que també ho va ajudar. Era molt apreciat inclús fora de Sabadell, perquè Terrassa tenim un cap gros. Li van dedicar un cap gros. No. Sí, sí. L'has vist, no? Sí, sí, sí. Sí, era un tio molt intel·ligent. Jo vaig tenir la sort de treballar amb ell en el fòrum. Anàvem a fer, quan el fòrum, una mica abans que el fòrum s'inaugurés, es feia per tot Catalunya unes sessions d'explicació del fòrum que anava el Ferrés i la d'això, i l'Aixa Miró. I jo era el que apuntava el bolo, saps? Una mica, apuntava tot i tal. I, ostres, va ser una experiència molt bona.
Perquè a més anàvem amb els alcaldes i regidors dels pobles i anàvem a dinar o sopar i tal, i veies que tots se'l miraven i fotien les orelles quan parlava el Ferrés, tu. El votaven gent de totes les inscripcions polítiques, de fet. I a més era una persona que podies trobar al revés, te'l trobaves al carrer, al tren, de veritat, sense guardaespatlles, sense res. Sí, sí. Donava una proximitat, jo havia parlat amb ell no moltes vegades, però coneixia una mica. I llavors, al fer el personatge, tu et fas el personatge, òbviament mirant la seva personalitat, i després jo, clar, m'imaginava aquell personatge com si fos ell a la meva manera. No, a més tenia molt sentit de l'humor, sí, sí, sí. Podies fins i tot li vaig regalar una caricatura d'ell. Vaig anar a l'Ajuntament, em va rebre, li vaig donar... cap problema. Aquí tens el cas, diguéssim, d'ell que coneix el personatge i el fa entranyable perquè ell ho sent així, de manera que ell transmet el que veu d'aquell personatge, no? I clar, ajuda a fer-lo encara més, a difondre més la seva humanitat d'aquest home, no? I la seva saviesa. Però clar, seria un fallo, diguéssim, per part d'un dibuixant, diguéssim, que et sortís una cosa contrària, no? Perquè és que això, que dibuixes amb un cafre, un ultradreta, i el fa simpàtic. Llavors estàs fallant, no en saps prou, no? O sigui que... Pues arriben feedbacks dels polítics? Es miren ells? Sí. I els agrada mirar-se? Sí, bueno, després va venir l'altre alcalde, que ara ja no és alcalde. Sí. I que és, bueno, que des de... Jo no el conec personalment, però sí que, bueno, em llegia molta informació i tenia informació de redacció de com era, una mica, no? I sobre això, doncs, li vaig treure tot el que vaig poder. I jo sé que ell s'ho mirava perquè ells m'ho deien. Redacció em deia, compte, i estava que content, tal, i no sé compte. Què. Sí, sí, en general, cap problema, eh? Mai cap... Tampoc m'hi vaig posar molt, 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 fins últimament que va passar tot el que va passar, que en aquest cas ho vaig tocar una mica al principi i com que aquestes coses judicials tampoc no saps tota la veritat fins que es demostra el contrari, pues, i a més va dimitir, per tant, s'ha acabat el personatge d'un... Ja. Ha deixat de fer d'alcalde per fer de milionari. No, ells estan contents en general de sortir els dibuixos, eh? Estan contents, i algun, doncs, si el tens per primera vegada, t'ho agraeix, no? Aquí a Terrassa, doncs, algun... Hombre, gràcies que m'has tret per fi, no? És que jo crec que els dono una imatge més humana, moltes vegades, no? Els que no tenen gaire accés, que no... personatges molt públics, que no tenen accés al carrer i tal, això els fa humans, trobo jo. Sí. De fet, a Polònia... Excepte les normes. A Polònia, el programa aquest que fan a... no sé si el fan encara, a TV3, si el fan a Polònia, el fan. Sí, sí. Bueno, s'ha dit que hi ha polítics que han trucat a veure... o que aviam quan em treus, a veure quan em treus per sortir. Home, si hi ha campanya, sobretot, no? Que em parlin encara que sigui malament. Arriba un moment que la visibilitat és el primer, i naturalment, però clar, és un arma de doble fil, que pot beneficiar i es pot perjudicar. Un dia potser et truquen perquè els agrada molt, i un altre dia potser et truquen pel contrari. Però de voler sortir, si ells veuen que surten tots menys tu, això els emprenya, perquè dius, jo per què no? I això que dius havia passat en els guinyols aquells tan bons que sortien. Sí, sí, sí. A Canal Plus. I va trucar el d'Izquierda Unida. L'Anguita? No, el que hi ha després. Posterior? Iglesias. Sí. Gerardo Iglesias, crec. No. Llamazares? Llamazares. Llamazares. Va dir que no el traien, no tenia guinyol. I van fer la conya sobre això. Van fer la conya sobre això, no? Una mica és allò que parlin de tu encara que sigui malament, no? Sí, o bé. O bé. Bueno, però clar. Jo, per exemple, som molt amics amb el germà de Wyoming. I a vegades anant a Madrid que ens trobem allà i això... Li diem, tu hermano, què? Diu, a mi hermano un dia no llegarà a casa. L'esperarà a la salida del plató i el palanyol li dic, vés al tanto, perquè clar, cada dia... Canya llarga, eh? Sí, va molt fort el guanyament. Sí, no, jo crec que a més el programa ha millorat, ha anat millorant amb els... A còpia de l'actualitat, o sigui, tot el combustible de l'actualitat l'ha anat encendent més i s'anima més i més cada dia. Jo me'n recordo que els primers anys el veia i deia, ai, no sé si durarà, perquè a més, en aquell moment sempre hi havia la comparació amb el Buenafuente, que també ho feia a la Sexta, crec, i sempre tenien aquell pique fictici que es muntaven, però, bueno, a base de repetir, jo crec que ha anat afinant l'humor,
el Wyoming, bueno, han anat afinant ell, i quan mires els crèdits, els 20 guionistes que té, perquè clar, que aquestes... 20 guionistes. Lo 20 o 15, vull dir, clar, tu mires, tu, i a més jo tinc la gràcia de tenir un disc dur d'aquests que pares, o el que era abans el vídeo, i llavors em fixo, m'agrada fixar-me els crèdits, a veure quanta gent ha treballat amb això, no? I mires, i potser hi ha 15 guionistes per fer un programa diari d'una hora. És que fins i tot ell... més que la cosa nostra que teníem al seu temps, no? Mm. I és que l'humor, una cosa que no es diu, però que cal d'això, és que l'humor és molt difícil, molt. Mm. És molt difícil. Que et surti un acudit mitjanament bon, has de pensar 10, sí. que bueno, val més que es tregui, sí. I tot i així, de vegades... I a més davant d'una càmera. Sí, sí. Perquè clar, no oblidem, tu estàs acostumat. Però una cosa és com nosaltres, que agafem sí, tu cosa... estàs darrere l'ombra escrivint concentrat i després resulta que un tio es fot davant de la càmera i a més de llegir el guió ho ha de fer en gràcia i no es pot equivocar. Són guions perquè ell realment arriba a la tele, el van a buscar a casa amb un taxi, arriba a la tele una estoreta abans, diu, fot un... és un tio molt intel·ligent, eh? Sí, això... no es veu. Fot, memoritza el guió, allò pim-pam, i després deu tenir un telepronte, i el tio arriba allà i va a saco, i improvisa bastant, però sap sempre on està, sempre. El gran Wyoming. Sí. Moltes vegades es diu que els humoristes sou gent molt seriosa, en el fons. De fet, es podrien dir moltes coses dels humoristes. Jo, per exemple, personalment considero que sou uns periodistes de primera magnitud, encara que moltes vegades no hagueu ni tan sols estudiat Ciències de la Informació. Però aquesta capacitat de sintetitzar, abans el senyor Ferreres ja ho esbossava una mica, no? De sintetitzar la realitat amb unes poques imatges, amb unes poques frases, això és un treball periodístic de primera magnitud. Vosaltres us considereu gent seriosa, en el fons? Jo no. Jo bueno, sí. A veure, depèn. Sí. Seriosa, responsable, bueno, jo m'hi considero sentit, molt. Sí. Seriosa, en plan catxondeig, jo soc bastant... És que hi ha un equívoc que em sembla que... extrovertit. Lo seriós no és el contrari de l'humor, em sembla, no? Sí, jo crec que no. Veritat. Lo seriós no és el contrari de l'humor. Lo contrari de l'humor seria, no sé, l'avorriment o alguna cosa així. Abans ell deia que, clar, que és difícil fer acudits sobre coses... extremadament còmiques, i és millor fer... l'acudit surt de la seriositat. O sigui, per mi, els bons acudits surten dels ambients seriosos, per exemple, un enterrament, una cerimònia de coronació, no sé, el papa, els bisbes, totes aquestes coses, no? I en aquests moments de tanta tensió i tanta cerimònia, un acudit, doncs... trenca el registre, ho trenca tot, no? No? Sí, sí. Per tant, de dir una persona sèria no té per què no ser humorística. Jo em considero seriós amb la majoria de coses, però sempre tinc el punt de l'humor a punt, no? Uh-huh. Però seriós ho soc, inclús hi ha gent que es pensa, per la meva forma de comportar-me, que soc doncs, més aviat malcarat. No malcarat, però vull dir que soc com molt seriós, no? Uh-huh. Però no, o sigui, ja et dic, no és el contrari. No, no sé si m'explico. És ben bé això, i a més, tu, vull dir, cada persona té el seu ritme, hi ha moments que tens més ganes de conya i hi ha moments que estàs més seriós. Si t'hi dediques professionalment, llavors t'has de forçar a estar de conya en aquell moment perquè et surtin les idees, però bàsicament els humoristes jo penso que són persones normals, persones normals que els agrada especialment l'humor, que els agrada fer-lo, però que vaja, que d'humor tothom en té i que tothom és humorista a la seva manera. De fet, la gran majoria dels acudits surten de la gent del poble. Mm. Vull dir que jo crec que els acudits que expliquen els humoristes, la gran majoria dels grans explicadors d'acudits surten que els han anat recollint, no els han inventat tots. Mm. Clar que no se n'hauran inventat alguns, però vull dir que el poble ja és humorista, i a més, vull dir, i això es veu per internet avui en dia. Allò que sabíem, que ja se sabia que l'humor era viral, ara avui es diu que és això, que l'humor és viral, perquè quan vols escampar una cosa ràpida per internet, el primer que has de fer és fer un xista per Facebook o Twitter. Mm. I allò sí que s'ho mirarà tothom. Mm-hmm. Bé, encara que sigui un acudit molt fluixet, això, només que desperti una mica de somriure, mm-hmm. no vegis com corre, no? Bé, posa una fotografia del rei i li posa una coseta a sobre que fa una mica d'un bigotet, una cosa gràcia, pum, corre com l'escuma, no? De fet, a vegades la publicitat també juga una mica amb l'element humorístic, no? Segons quina publicitat. Sí, sembla que és sempre... Sí, perquè ajuda molt, això se sap, vull dir, l'humor s'escampa molt i bueno, jo penso que en definitiva tothom és humorista,
Una altra cosa és que t'hi dediquis professionalment. Sí, ho vam ser els primers que vam fer humor de la publicitat. I a Madrid vam presentar un espectacle que hi havia Martes i 13 que ens presentaven, i l'any següent vam anar i els de la discogràfica vam anar el dia abans, diu, os vamos a llevar a ver un espectacle que os va gustar. I anem allà i vam muntar un espectacle tot amb anuncis de televisió, tot. I ningú ho havia fet mai, així ens anàvem a una festa major i paràvem perquè, clar, era un moment, és el moment de la publicitat, i fotíem l'anunci del Borrini, que era el Martini, i les muñeques de Babosa, i anaven al portal, i el nen anava borratxo, l'altre no sé què, bueno, una pila de... És que, a més a més, això vosaltres ho fèieu, des de Guapatxà, amb una qualitat musical realment encomiable, és a dir, que éreu capaços de combinar registres bastant diferents, no? Sí. Perquè la qualitat dels arranjaments musicals vostres era, bueno, realment excepcional, eh? Teníem un figura allà al piano que va ser Premi Nacional de Direcció, el Xavier Navarro, Direcció de Musicals. A més, tenia una clarividència de... I amb ell havia fet moltes cançons, però jo no agafava ni un acord, perquè si jo feia un acord, treu, i començava a fer allò que feien els pianistes, saps? I dius, hosti, sí, és això, no és el que feia en un moment. I a més, li explicaves el color que havia de tenir, i automàticament sentia els instruments que havien d'anar, com els havia de tractar, i et podia fer l'arranjament amb un bar, bam, i fots allà 10 instruments i segur que sona fantàstic. Deixem-me canviar una mica de tema. Mirem-nos una mica el Malí, que sé que a vegades això es critica, però podríem parlar que existeix un humor català amb uns signes d'identitat propis? I tant. Quins serien aquests signes, en cas que considereu que existeixi? No ho sé, però ho vam pensar el primer dia que vam anar a Madrid, això, a la discogràfica, perquè el central estava a Madrid. Oi, està muy bien, pasa. Tenéis un humor muy catalán, eh? I, coño, no lo tendremos ni el finlandés, tío, que som de Terrassa, saps? I jo, mira, i van intentar vendre el primer disc, que és el que va picar fort aquí, a Sud-amèrica, en van vendre 500 singles a Mèxic, i llavors van entrar en contacte amb l'Elutier perquè van dir, és que té una forma de parlar castellà aquesta gent que no s'entén molt bé potser a Espanya o a Catalunya, però fora d'allà costa d'entendre la història, saps? Vol dir que algú hi ha. Com ho veu, Ferres? Existeix humor català? Jo és que quan parlem d'això no sé ben bé a què et refereix. Suposo que te'l noten quan surts de fora, no? Sí. L'humor català te'l noten des de fora, no? Sí, sí. Com l'accent. Si ens posem a parlar castellà, a nosaltres ens semblarà molt normal, però ve un de fora i diu, hòstia, quin accent aquests, no? Sí. I no sé en què consistiria l'humor català. Potser... Bueno, el concepte. A mi em sembla que hi ha... Per la qüestió cultural hi ha un tema de concepte, de cultura. Més seriós, o hi ha una base més seriosa, potser, no ho sé. O com més directe, potser. No més directe. O més pràctic. Jo sé, però és molt difícil de definir. L'humor és difícil de definir, però l'humor català, doncs ara no et podria teoritzar massa, perquè... Això ha passat productes d'aquí, que no s'han vengut bé a la resta de l'Estat, per exemple, o al revés? Home, el Jueves, per exemple, és una revista d'aquí que es fa per la resta de l'Estat i representa que es fa amb gent d'aquí, però hi ha nois que no són d'aquí, però vull dir, es fa amb vistes a tot el mercat espanyol, no? El Jueves. Jo sí que veig de vegades acudits a fora de Catalunya que són com molt, diguem-ne, d'estralers, no? Com molt d'estralers, en alguns llocs. Home, el que hi ha, per exemple, si vas a Madrid o, bueno, per Espanya, o sigui, les companyies catalanes de teatre, sobretot, o sigui, Catalunya és on hi ha més gent que treballa l'humor. Hi ha moltes companyies de teatre, hi ha molt... A la televisió, l'humor més apreciat potser a nivell d'Espanya és el català. Però el feeling jo crec que és molt particular d'aquí, no? El Buenafuente mateix, saps? I els Polònies i tal, em sembla que és un feeling bastant català. Però, clar, no vol dir que no agradi, no? Però nosaltres ens havíem trobat. És que és un humor molt català, Napa, vale. A l'Eugenio, jo crec que és un... Això sí, jo el volia com un humorista molt català, no? Perquè aquest sí que té allò... Explica les coses amb una gran serietat, una gran parsimònia, una veu com d'enterrament, d'ultratomba, i et surt amb el seu temps sense pressa i bam, te la va fotent, no? I això jo ho veig molt d'aquí. Jo penso que és un tema molt compost. Vull dir que potser hi ha diversos humors catalans. De la mateixa manera que l'humor mateix es pot dividir en moltes coses. Vull dir, hi ha paròdia, hi ha surrealisme, hi ha sàtira, hi ha...
agafes el mateix humor i ja no és una cosa. Llavors, brum, vaig llegir un llibre molt interessant, que era del Freud, que és el chiste i su relación con el inconsciente. I ell es posava a catalogar el tipus d'humor i realment, vull dir, que és una cosa complicada. No sé si em va treure l'entallat ell, eh? Jo vaig acabar una miqueta marejat després de l'Eulàlia. Però, no, però explicava acudits. I llavors te'ls catalogava i et deia el joc de paraules és el més fàcil, és el que surt primer. Després hi ha aquest altre que és que ja implica una associació d'idees. Vull dir que l'humor mateix ja és complicat, ja intervé en moltes coses psicològicament. I quan ens posem a definir de l'humor català i l'humor d'aquí i l'humor d'allà, sí que és veritat que hi ha tendències, però, per exemple, dins l'humor... És el típic humor anglès. L'humor anglès té des dels que fan humor molt seriosos... Des del siministre fins als joves. Sí, exacte, ja tenen un reguitzell. L'humor català també, des de l'Eugenio, el Capri, era un altre... Vull dir, era un altre estil, era l'estil que... El Capri és un tronc amb això, amb l'Eugeni, amb això que està explicant coses serioses, inclús dramàtiques, no? Sí, però... I et surt amb un... que et fa esclatant de riure, perquè et fa passar, diguéssim, de l'explicació dramàtica. Així és com... Hi era un personatge diferent, així és com l'Eugeni, era més cara de pal, més així. En canvi, el Capri era més com més patidor, no? El català més patidor, ai, que no sé què, una miqueta més Joan Pera, no? Que diguéssim, vull dir que... Jo penso això, que l'humor és com tot lo social, tota la cosa social és com bastant difícil de definir. Si hi ha tendències, això està clar, és com el diuen l'humor típic jueu de Nova York, que vull dir que és com molt surrealista, penses en el Woody Allen... Grans humoristes, els jueus, sí. Clar, i sí que és veritat que cultures tiren més d'un tipus d'humor, això sí que és veritat. Vull dir que potser una cultura tira més de l'humor surrealista, l'altra fa més jocs de paraules, però tot i així... Sempre hi ha la línia difusa que... Sí, mira, Mr. Bean, per exemple, a Catalunya, bueno, triomfa, en canvi, a nivell d'Espanya no... Jo suposo que per la traducció també estava molt ben traduïda com a... Sí, això és important. O Mr. Bean, si no parlava. Bueno, Black Eyed en anglès, l'escurçó negre. Ah, l'escurçó negre. Jo automàticament ja... Ara m'ho havia pres com una ironia, eh? Jo m'ho havia pres com una ironia. Aquells gags i tot això... Aquí agradaven molt, en canvi, a nivell d'Espanya, no? Vull dir que el concepte potser de les coses també era una mica diferent, en general, no sé. I després també l'entorn que tu tinguis humorístic, mimetisme, d'on dones compte, copies coses, copies. Vas mamant coses del teu entorn i, clar, en una regió o un país més petit, més gran, més o menys tothom té una tendència, i algú es pot desmarcar. Hi ha un corrent central bastant. Però en tot cas, el que potser hauria de dir quin és l'humor català és algú de fora, com el veu, perquè també em costaria definir-ho. Això és com l'estil de dibuixar o no. La Trinca també era una cosa molt d'aquí. La Trinca. Un tipus d'humor molt català per mi. Sí, però també van cantar cançons en castellà. Sí. Senyors, estem fora de temps ja, ens ha transcorregut realment amb molta rapidesa avui. Els animem a treballar dur, perquè realment vostès són més necessaris que mai. D'una banda, per fer-nos somriure enmig d'aquest panorama que a vegades és realment desolador, i d'altra banda, també per la crítica tan necessària en aquests moments respecte de tantes coses. O sigui que la seva feina diria que és de les més imprescindibles de les que tenim actualment. O sigui que enhorabona per la seva trajectòria i endavant amb el seu humor. Fins una altra. Gràcies. I a tots vostès també els emplacem a una nova edició de La Talaia. Serà la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora.